de una lluenga, ¿no? En primería es que sabes que bueno es que esto, que tener en esta mesa a representantes de todas las academias o de todas las autoridades lingüísticas de las luengas de Aragón. Veis que aquí nomás en Yaique 2, Manolo Castán a la mía cucha representando la Academia del Aragonés y a la mía derecha a Ramón Sistac representando el Instituto de Estudios Catalans. Nosotros nos quiero que en esta estic con nosotros también el representante de la Real Academia Española, pero bueno, no nos contestan a la nuestra requesta. Us volia explicar primerament què és l'Institut d'Estudis Catalans, com es va gestionar, perquè em pareix que és una qüestió prou important en el moment d'estudiar el procés de codificació d'una llengua, veure en quin moment i en quines circumstàncies històriques s'ha fet aquesta codificació. No és el mateix el cas del francès, una llengua codificada molt aviat, que el cas de llengües que es codifiquen durant el segle XXI. El pes de la tradició, lògicament, es contraposa al pes de la lingüística. Actualment sabem moltes coses i podem treballar tenim moltes experiències acumulades, coneixem moltes situacions lingüístiques molt diverses i aleshores això ens permet de treballar d'una manera sensiblement diferent a com se treballava fa 300 anys. En el cas del català, el català és una llengua que es codifica, és a dir, és una llengua que es dota d'una normativa, segons altres terminologies, se normativitza durant el segle XX, bàsicament a començament del segle XX. Convocaran l'any 1906 el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Aquest congrés serà d'alguna manera la posta de llarg del català com a llengua de cultura, portes endins i portes enfora. Portes endins perquè els parlants de la llengua comencen a sentir que la seva llengua és una llengua de cultura, és una llengua apta per a la comunicació formal, i d'altra banda aquest congrés situa també el català en un context internacional. La primera creació d'aquesta secció filològica serà el 1913 la publicació de les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans. Les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans són fetes, o s'hi coneix, la mà del lingüista Pompeu Fabra, un lingüista que de fet era un enginyer, era una persona d'una mentalitat, avui en diríem un cap quadrat, no? Vull dir, una persona molt extraordinàriament sistemàtica i que aleshores realitza un esforç de sintetitzar bàsicament tres corrents diferents. D'una banda, la llengua parlada amb els seus dialectes diferenciats, d'una altra, la tradició literària. El català disposa d'una àmplia tradició literària que a la seva vegada és un pes, és una rèmora, no? És un llast que ha d'arrossegar perquè les tradicions pesen, malgrat tot. I d'altra banda, doncs, la lingüística moderna. Conjuminant aquestes tres coses, Pompeu Fabra redacta les normes ortogràfiques de l'Institut. Val a dir que la majoria d'institucions catalanes, la majoria d'escriptors catalans i bona part, una part significativa dels escriptors valencians i la majoria de mallorquins, menorquins i vicencs, ja d'entrada adopten aquesta norma ortogràfica. L'any 1918, però, el president de la secció filològica, que era mossèn Alcover, en aquell moment, per problemes segurament personals, però segurament també polítics, hem de pensar que el grup representat per Pompeu Fabra era un grup progressista, d'esquerres, bàsicament d'idees republicanes, mentre que mossèn Alcover era carlista, era molt extraordinàriament conservador. Això provoca una sèrie de tensions i aleshores la manifestació
pública d'aquestes tensions és el trencament de mossèn Alcover amb l'Institut d'Estudis Catalans. Agafa tots els seus materials i se'n torna a Mallorca. A partir d'aleshores, mossèn Alcover utilitzarà una norma ortogràfica diferent, molt més tradicional, bàsicament tradicional, que serà seguida també per alguns escriptors catalans, per molts de mallorquins i molts escriptors catalans, especialment els que es reunien al voltant de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Dic perquè de vegades això de les escissions sembla que és una cosa molt moderna i tal, però sempre han existit, no? L'any 1922 l'Institut d'Estudis Catalans és membre integrant i fundador de la Unió Acadèmica Internacional. Actualment a l'estat espanyol només hi està dins la Unió Acadèmica Internacional la Real Acadèmia de la Llengua i l'Institut d'Estudis Catalans. L'any 1926 es produeix la reconciliació entre mossèn Alcover i Pompeu Fabra i pocs anys després, l'any 31, el principal deixeble de mossèn Alcover, que és el menorquí Francesc de Borja Moll, ja en el segon volum del Diccionari Català-Valencià-Balear ja el publica amb l'ortografia de l'Institut. És a dir, que pràcticament en bloc tots els escriptors mallorquins i catalans que utilitzaven sistemes alternatius ja es pleguen a l'ortografia de l'Institut. I l'any 1932 hi ha també dos dades importantíssimes, que són la publicació del Diccionari General de la Llengua Catalana, que a falta d'un diccionari normatiu que no apareixerà fins l'any 1995, farà les funcions de diccionari normatiu. És el popular diccionari Fabra, que ha estat el diccionari de referència per a moltes generacions de catalanoparlants. I l'any 1932 també les associacions i els escriptors valencians firmen una mena de pacte escrit que serà conegut com les normes de Castelló, que serà l'assumpció de la normativa de l'Institut amb adaptacions per al valencià. Després ve la Guerra Civil i la dictadura. L'any 1942 l'Institut reprèn de manera semiclandestina les seues activitats i no serà fins al 1976 quan se publica un reial decret que estableix que l'Institut d'Estudis Catalans, a través de la seva secció filològica, és l'autoritat lingüística a tots els territoris de llengua catalana. Abans havia estat una autoritat lingüística de facto, a partir de 1976 és ja l'autoritat lingüística de dret, vol tenint en compte que ho és per un real decret espanyol, és a dir, que aquest decret no involucra Andorra, o no té valor legal a Andorra, ni el té a la Catalunya del Nord, al Rosselló, ni el té a la ciutat sarda catalanoparlant de l'Alguer. L'any 1999 s'obre la seva primera delegació territorial. Primer se'n va dir delegacions, ara actualment se'n diuen seus territorials, i actualment n'hi ha a Perpinyà, a Castelló de la Plana, a Alacant i a Lleida. I després hi ha una delegació virtual, sense seu física, perquè encara s'està buscant a València. I en preparació una altra a Palma.